I mireu, xiques, si algun dia dieu no tinc ganes de cuinar, me'n vaig a parèntesis que està al carrer Navarra número 73 i mireu quina cuina més bonica, bona, sana, per a que te porten el menjar a casa. I és que ja sabeu que entran a través de Cistella Castelló tots aquests plats que veu ací, ració, ahí teniu el preu de cada ració, vos ho porten a casa. Avui mateixa podríeu entrar i dir jo demà vull menjar arròs al forn i me porteu també una ensaladilla russa o una ensalada de bròcoli o una sèpia a la planxa i vos ho porten a casa. Fins i tot teniu postres. O sigui que, Sandra, en Cistella Castelló és tan fàcil menjar sense tindre que cuinar que t'ho duen a casa tan còmodament. Va, ja anem a dir que ho envien a Castelló, Benicàssim, Borriol, Vila-real, Almassora i a les seues urbanitzacions. Avui, de parèntesi, anem a conèixer un dels seus productes especials, que són canelons vegetals. Ui, que bo! Hola, buenos días. Estamos en la cocina de parèntesis. Estamos preparando unos deliciosos canelones de verdura para vegetarianos. Es todo verdura, incluso la base principal de fuera es calabacín, y rellenos de verdura. Ahora le preparamos una bechamel con un poquito de queso y gratinados al horno.